Pots creure que estava tancat a l'Starbucks i he hagut de comprar-me aquesta merda? Terrible. Arribes tard. Què dius? Però s'havien quedat a les 12? Són les 2. Ah, sí, perdona. És que, clar, volia com agafar un outfit de pobre treballador, no? Però que almenys que conjuntés una miqueteta, saps? I he estat bastanta estona així com mirant, però bueno, al final ho he aconseguit. Has arribat 2 hores tard. El teu primer dia de feina. No, tampoc cal que siguis quisquilloso, no? Oh, allà on és el meu despatx. El teu despatx? Home, clar, suposo que m'hauré contractat per fer un remodelamiento del local, porque, madre mía, és terrible. Necessito un despatx per asseure i pensar una miqueteta en les coses, no? Bueno, aquí tens el teu despatx. Però si hi ha el senyor Cagant aquí. No, ja estic, no pateixis, faci bé, Però què és això? Si és un vàter? Bueno, depèn de com ho miris. Va, entra, que ara et porto les mudes. Canvia't i surt. Però m'estàs fent que em canvi aquí? Això... Pots obrir, sisplau? Que no fa... Hola, benvinguda al restaurant Long Lichu, que voldrà prendre... Hola. Em pots posar un descafeïnat amb llet de soja i llavors vull un descafeïnat però de sobre i amb llet... Tens llet d'avena? Perquè millor d'avena perquè allò de soja no li posa bé. I després jo vull un donut de xocolata, que em sembla que en teniu, i per ella que vindrà un croissant. Tens amb melmelada de préssec? Perquè si tens amb melmelada de préssec, millor aquest. I si no, doncs, no sé, del que tinguis, ja m'està bé. Escolti, ets vostè retrasada? Com? Per què demana tantes coses? Jo no tinc tanta memòria, no sóc la Siri. I per què no agafes una llibreta i t'ho apuntes? Si no, t'ho demana que t'ho prenguis de memòria. M'està dient que escrigui? És vostè imbècil? Què es pensa que estem? A l'edat mèdia? Vol que li faci un jeroglífico també? Mare meva, quina pena de societat. Uns evolucionem i els altres... Pues evolucioneu, però... Imbècil! Quins records? I jo... Ai. Rafael, què? Com ha anat el primer dia de feina? M'han fet fora. Com? Doncs sí, Jaume, tal i com ho sents. Es veu que als clients no se'ls hi pot insultar. M'expliques? Ai, la mare que em va fer. Bueno, vaig a canviar-me perquè fot una pudor a fritanga que no me l'aguanto. Vinga. Això no pot ser. Li haig de trobar una feina. Li haig de trobar una feina a aquest nano. Perquè això no pot ésser. Perquè què li puc oferir jo? Com collons el puc ajudar? Ai, calla. Ai, calla, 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 calla. Maria Mercè! Ei, què tal? Com estàs? Molt bé? Sí, jo també, sí. Escolta'm una cosa. Sí, també, fantàstic. Molt bé, sí. Sí, també. La família, tothom perfecte, l'àvia, sí, tothom. Tothom està meravellosament bé. Escolta'm una cosa. També, sí, que no t'estic dient que està tot bé, collons! No t'ho estic dient! Escolta'm una cosa, hòstia! Escolta, has trobat algú que et cuidi el teu nadó? No? Doncs no pateixis, que tinc la persona adequada.